Ya, ya estoy más, sí. Tenía por The Week, por The Mundial. Es de Junts. De Junts, Paco, no puedo ser semana. Sí, de Junts de Mundial. Buen día y inicio de semana. Y Pepa en Requena. Pepa ya probar. La llonganiza, el perro. La llonganiza, el perro, la botifarra y la hueña, todo. ¿Y ahora qué? ¿Qué toca Requena? Hombre, si estás en Requena ya voy al principio. Primer embutit y después acompañes el embutit. Acompáñame. En un poque de vi, me imagine. Yo también me imagine. Anem a vorela. I si Requena és coneguda pel seu embotit, el vi no es queda darrere, tot el contrari. De fet, ací a la comarca hi ha 42.000 hectàrees dedicades al cultiu del vi. I de fet, és una de les zones de major producció de tota Espanya. Avui nosaltres estem en Daniel Espósito, que és l'enòleg d'un dels cellers d'esta comarca. I què tal, Daniel? Pues volíem aprofitar l'oportunitat i anar a visitar-lo claro, en tu. Claro, vamos. Bienvenidos a Dominio La Vega. Vamos a ver la bodega. Anem. Daniel, ja estem dins. Així, la visita a este celler, què sorpreses ens depara? Què podem veure? Bueno, en estos momentos estamos en la parte más antigua de la bodega, en donde hay un museo de maquinaria de labranza, de bodega. Tenemos unas instalaciones mucho más modernas, ¿vale? Pero sí que recibimos muchas visitas y en esta visita, bueno, pues hace un recorrido desde el pasado. Es la historia, ¿no? Eso es. ¿Porque este edificio data del siglo XVIII? Finales del siglo XVIII, exactamente. I heu aprofitat aquestes instal·lacions, la manera tradicional de fer el vi i, pel que comentaves, amb la introducció de la tecnologia i tot el que com es treballara. Todo lo que es el proceso de elaboración, bueno, lo más importante es el viñedo, siempre en una bodega, ¿no? Pero una vez se tienen esas uvas muy cuidadas, muy bien cultivadas en bodega, todo lo que es la instalación de elaboración es moderna, ¿vale? Y luego la parte antigua, todo el sótano de la bodega se aprovecha para que el vino envejezca y el cava haga su segunda fermentación a una temperatura muy controlada durante varios años. Este es un celler familiar porque te encantes, no teniu una producción muy elevada, ¿no? Sí, somos una bodega familiar que tiene una producción sobre todo de calidad y centrada en dos aspectos. Una es grandes cavas con cavas reservas, en nuestro dominio de la Vega Bru Reserva, que es muy conocido y gusta mucho. Y luego en cuestión de tintos, bueno, casi todos los tintos, es decir, nuestra base, nuestro pilar, es el Laboval, que es la variedad autóctona de la zona Utiel-Requena. La qüestió és que sempre la qualitat ha de primar. Siempre, siempre. Desde el viñedo hasta los procesos de elaboración. Es decir, la máxima es la calidad. Y la calidad entendida en que aquello que nos da el viñedo, bueno, pues potenciarlo para que el vino tenga esa personalidad y que responda a la zona donde está y a la gente que lo hacemos. Porque así saben perfectamente el que tienen entre manos. De fet, en esta comarca están acostumbrados al cultivo del vi desde fa més de 2.500 años. Denominació d'origen, de vi, d'Utiel-Requena. Avui tocava Requena, no tria tocar a Utiel. Però ahí estan, els vins de Requena. Des que continuava parlant, Pepa, imagina en una altra connexió encara. I ara tenim així, Paco. Quina pareta m'ha salut. Nostre aparell. Quina pareta m'ha salut. Una mula taula. Forti. I ja tenim el nostre Forti. Joan Carles Portella, benvingut. Hola, què tal, com estem? Bueno, com va tot? Abans que mos pare de bo que tens així, zapareta, escolta, ahir ventorro i avui ventorro... Que me lleva el gorro, o sea, ¿no? Sí, mos hem despentinat alguns una miqueta. Sí, us nota, sí. Sí, sí, avui no he pogut anar a la peluqueria per això, perquè clar, no hi havia manera. No, era mal que té bon humor, té un humor perfecte. Ahí lo que va passar és que, la veritat és que hi ha moltes persones, alguns es comentaven este matí, que ja no és el vent de ponent que habitualment n'hi ha, sinó que de cop vingué com una ventada molt forta, que a més va alçar molta polseguera en algunes zones, com per exemple la zona de Sueca, la platja... Però jo, que jo vaig anar a eixir a caminar, però un dia que... Un dia que decidixes, va, vent i t'ha de quedar-te a casa, no? Sí, sí, sí. Això com es diu? Això realment és un... El que va passar és un esclafit. Esclafit. I no és que, diguem-ne... El que teníem eren tempestes, que no van arribar a portar molta aigua. En algunes zones sí que va arribar a ploure. El que passa és que el núvol de vegades deixa caure l'aigua, però a l'arribar a la superfície troba una massa d'aire que és molt seca i l'aigua s'evapora. Però hi ha una massa d'aire que està descendint. I al descendir el que provoca és arribar al terra i fa... Esclafa. I si esclafi provoca en les laterals de la tempesta ratxes de vent molt fortes.
No tiene más esclavicios próximos horas, ¿o no? No, perquè ara ja el que tenim és la circulació de ponent. Això va sempre associat quan passa un front. Ahir van comentar, igual plourà de vesprada, n'hi haurà algun ruixat o alguna tempesta. Va caure gotes, però per exemple... En el meu poble, 4 gotes. 4. Vas comptar jo, 4. Le vas comptar. En el cotxe se quedava... Però de vegades el que sí que hi havia era els ratxes de vent que venien davant de la tempesta. I de vegades la tempesta no te deixa l'aigua, però te deixa la massa d'aire que està descendint. I això és el que va passar ahir en moltes zones i s'anomenen esclafits, de vegades són humits, de vegades són secs. En aquest cas va ser un esclafit sec i són perillosos, a nivell d'aviació són perillosos perquè provoquen, són problemàtics. Va, dit això, Raquel. Dit això, que ja estic jo així, doctoreant tot el que tenim. Explica. El que tenim així avui, el que volíem portar, no hem portat tots els que volíem, però bé, tenim uns quants. Són termòmetres, sempre parlem de com mesurem la temperatura. I tenim diferents mesures. Evidentment, el que necessitem, així tenim una exposició, el que necessitem és alguna magnitud que canviï en la temperatura. Alguna magnitud que diem magnitud termomètrica. Diu, a veure, si t'ocorris coses que canvien a la temperatura, què pot canviar en la temperatura? Ai, mal. Què pot canviar? Que fas a... més calor, no fa més calor, que passa més fred... Però quan fa més calor, les coses, algunes coses... Sí, clar, se dilaten. Quan fa fred, se... contra algú quan fa fred. El calor dilata els cuerpos i el frío els contrae. Efectivament. Això ho sabia jo des que estudiava. La traducció la tenia clara. Però aquest és el punt, per exemple. I el termòmetre que tots coneixem més típics és el que aprofitem. Este té dos cosetes. Este té un termòmetre i té al costat una altra cosa de la que en parlarem, que es diu un storm glass, que és molt interessant. Storm glass. Sí, perquè preveu les tempestes. Però això és una altra història. Els termòmetres típics habitualment el que fan és dilata la temperatura, tens aquí mercuri o alcohol, i quan puja la temperatura a la que està, el mercuri o l'alcohol es dilata i puja per la columna, tu col·loques les bandes i tens un termòmetre, aprofitant com es dilata tant l'alcohol com el mercuri. Després tenim altres maneres, perquè clar, si vols mesurar la temperatura del forn, dins del forn en tenim un problema amb el de mercuri. Amb el mercuri no. Ahir pot ser. Ahir no pot ser. Doncs en aquest cas busquem altres termòmetres, i altres termòmetres són com aquests que tenim ací. Aquests són diferents. Aquests per a quan tens el pollastre. En fi, que és el punxes, molt bé. El punxes, aquests bàsicament el que porten dins és una mena de rosca metàl·lica, i aquest metall el que té és que quan escalfa, diguem-ne que tracta d'obrir-se, dilata. Ficar-lo aixina un poquet. Aixina, perdó. Aixina. El que passa és que el volia posar per darrere. Entonces, el que passa simplement és que dilata. I al dilatar aquesta rosca, diguem-ne que... Quan el tenim ahí, simplement dilata i després... O sigui, i maneja la vareta. En este cas, pot arribar a mesurar fins a 250-300 graus. Són molt útils per als forns, estan molt bé. I este que pareix una sartén. Este és el mateix. Té el mateix sistema per dins, que és una vareta metàl·lica. Este no és res electrònic. Ara, habitualment, el que utilitzem són més electrònics. Clar, els digitals. Sí, els digitals. Doncs els digitals és una resistència. El que passa és que tu tens una resistència en un circuit i la resistència eixa, quan escalfa, disminuïs la resistència al pas de la corrent. Tu el calibres i tens un termòmetre. És el que portem en el cotxe. En el cotxe, si vos fixeu... En ma casa també tinc. També tens d'estos. En el cotxe, si vos fixeu, a l'eixida... A casa no falta de res. Diguem-ne en el retrovisor que n'hi ha en els costats, en alguns n'hi ha per davall com una mena de bolvet, que és com una mena de voltet, ahí va el termòmetre. El termòmetre va habitualment fora per a que no li afecti el més possible el cotxe. Podeu notar-lo, si poseu la mà... Home, no la compte mai. Doncs fixeu-vos, en molts cotxes està en una dels porta... dels retrovisors, habitualment està en el de la dreta, alguns estan a l'esquerra, depèn del cotxe... Sí, segons, segons quin partit polític que eres. L'esquerra, la dreta. En este cas, i si poseu la mà, veureu com realment escalfa. L'interessant d'ací, bueno, ací tenim un altre que és molt interessant, que és este, però ara som parlarem. Este simplement és que té un sistema de cristals. Ens queda un minut. El que volia mostrar és este, que és el termòmetre de Galileo. Este el que es basa és, tens un líquid, i tens una sèrie de boletes penjades. Entonces, quan la temperatura del líquid canvia, la densitat del líquid canvia. La densitat. Per tant, si el líquid escalfa, el líquid en el que estan les boletes submergides, la densitat disminueix. Si la densitat d'un líquid disminueix, floten les coses menys. O sigui que tu vas al mar, el mar és més dens, el mar salat es flotem millor. Per què? Perquè té més densitat. Quan el líquid està més fred, està més dens. A l'estar més dens, què li passarien a les boletes? Que anirien pujant. I tens un número, tens 24, 26, 22... Home, no és molt precís, però és molt curiós. I es diu Galileo perquè Galileo va ser el primer. Aquí tenim gel, aigua i gel. Si el posem dins, què passaria? Què passaria? Que augmentarà... Pujarà. Home, el que passarà és que el líquid es refredarà. I què li passarà teòricament al líquid? Que tindrà menys temperatura i tindrà més densitat. Si té més densitat... Les boletes han de començar a pujar. El que passa és que tarda, necessitarem un temps. Un poquet, i donem un temps. El deixem ahir. No, anem a manejar-lo. I esto, no hem parlat del líquid este...
Anem a menjar-lo un poquet, a veure, tarda un, necessita un temps per a que el fred, per a que perda l'energia. Ja està pujant, jo, la grogueta va pujant. La grogueta va pujant ja? Sí, la veig jo així. Sí. Puja la grogueta? Sí, està a aquesta altura i ja la puja. Està pujant. O sigui, és un termòmetre que és molt decoratiu, no és un aspecte tan pràctic com estos, però és molt curiós perquè serveix simplement per a veure de quines maneres podem veure la temperatura. És molt didàctic, aquest aspecte. Un altre dia, si vols, continuem parlant perquè en tenim altres tipus de termòmetres i aquest és un domèstic que podíem fer, el podem explicar per a xiquets o per a l'escola com fer-lo. Si voleu, un altre dia continuem, si s'acaba avui, un altre dia podem... Mira, ja puja, mira la boleta. Ja està refredant-se, ja la tenim. Puja la groga, ara també puja l'altra. Puja la roseta. La roseta està pujant, perquè estan pujant totes ja. Estan pujant totes. M'agrada este. Està disminuint la densitat. Regala-li-lo a la xica, regala-li-lo. Termòmetre de Galileo. Que vos recordeu, termòmetre de Galileo. Regala-lo a casa, a tornar. Joan Carles, moltes gràcies. Ja hem parlat de més coses l'altre dia. Gràcies. Joan Carles, moltes gràcies. Vinga. Tornem a Requena, que està Pep allí, i si em parlava de vi l'anterior connexió, ara seguís parlant de vis. Continuem així al celler de la Casa del Conte i continuem amb la companyia de Daniel Espósito perquè ara és el moment de tastar el vi. Estem en aquests moments en el moment de tastar el vi, està dient, no, Dani? Què és el que esteu fent? Lo que estamos haciendo es una cata vertical. Una cata vertical es de nuestro vino Arte Mayor, que es el del Ubal más viejo que tenemos. Bueno, es hacer de todas las cosechas que han salido al mercado, bueno, desde la primera hasta la última, es probarlos y ver la evolución. Esto simplemente es un prolegómeno para al final ir a parar a lo que nos interesa, que es presentar... Que hoy esteu d'estrena. De sí, hoy estamos de estreno y hoy presentamos un blanco, un gran blanco, recuérdame, y dos tintos en Calma y Paraje Tornel, de Boval. I són vins que, com sol ser l'habitual en vosaltres, trencadors, però que busquen els aromes primaris, no? Bueno, lo que intentamos es trasladar lo que da la tierra, sobre todo al gusto del consumidor. En este caso son bobales muy elegantes, finos, fáciles de tomar, con densidad, pero fáciles de tomar, y luego un blanco complejo, pero muy, muy mediterráneo. Perfecte, moltes gràcies. Paco, Raquel, jo crec que únicament queda ja el brindis. Si vos sembla, va per vosaltres, xics. Espai, Pepa, les copes, espai, Pepa, les copes.